L'Institut NOS de Diego Torres e Iñaki Urdangarín va a conseguir més de 4,5 milions d'euros de la Generalitat Valenciana i de l'Ajuntament de València per la celebració de 3 edicions de València Summit, uns fòrums sobre turisme i esport. I altres 382.000, com a mínim, dels 6 milions que estaven compromesos en un conveni per a fer gestions per aconseguir la celebració d'uns jocs europeus desconeguts i nonats a la ciutat de València. Demanem una comissió d'investigació per aclarir les relacions entre la Generalitat Valenciana i l'entramat d'Iñaki Urdangarín, és a dir, l'Institut NOS i la resta d'empreses, perquè tenim el dret i tenim també l'obligació de saber si s'han malversat fons públics dels valencians i les valencianes. Com s'ha fet i qui ho ha fet? Digan ustedes la verdad a la ciudadanía y sean transparentes y digan cuál es el objetivo de presentar en esta Cámara esta comisión de investigación. Pero no intenten confundir a la opinión pública intoxicando con este tema para promocionarse y seguir perjudicando la actividad parlamentaria de esta Cámara. Segons la declaració del propi Iñaki Urdangarín davant del Xutxe, va ser precisament la reunió amb Rita Bárbara i Francisco Camps la que va donar peu al tancament d'aquest acord per a finançar València Summit. Rita Barberà i Francisco Camps. En aquell moment, alcaldessa de València i president de la Generalitat. I avui en dia, encara que no ho parega, diputats d'aquestes Corts. No estan presents ara, per cert. Se ha dado cuenta de dicha actuación en contestación a diversas iniciativas parlamentarias planteadas por la oposición. Se han contestado a todas las preguntas escritas planteadas por Esquerra Unida y a las solicitudes de documentación de los 3 grupos parlamentarios. Por tanto, señorías, ustedes han tenido información y este Gobierno ha actuado con transparencia, con luz y taquígrafos. Yo creo que le ha hecho una mala pasada, porque le han escrito el discurso, le han dicho lo que había de decir y no le han informado correctamente. Por tanto, así, cada una de las iniciativas parlamentarias que Esquerra Unida ha presentado, amb les seues respostes. I se respon dient-nos que sí, que hi ha un conveni per a fer uns jocs europeus. Tampoc es dona el conveni, ni la còpia ni l'original, ni la informació que contindria el conveni, ni la quantitat, ni les obligacions, ni la data en què se signa, ni qui el signa, no sabem res. Todo lo que se ha pagado por parte de la Generalitat está debidamente documentado y fiscalizado, como todo lo que se paga por parte de la Generalitat Valenciana. Tot està debidament documentat, justificat i fiscalitzat. Cosa que contradiu, per cert, les declaracions davant del Xutxe del secretari de l'Institut NOS. Tejero, secretari de l'Institut NOS, en declaració davant del Xutxe, i està imputat, i ha de dir la veritat, diu que mai se li van demanar factures. I vostè i la senyora Lola Johnson venen així, entenem nosaltres que a mentir en seu parlamentària. Segurament vostè perquè li ho han dit, perquè ni tan sols coneix la matèria. La calle, señorías, son personas que quieren que sus políticos resuelvan sus problemas. Y desde luego, señorías, la calle quiere políticos de talla que generen confianza en nuestra tierra para que esta sea una tierra de oportunidades. Yo, la verdad, es que creo que la segunda intervención es festival del humor. Y damos nos digo que es eficaz y rentable gastarse 20.000 euros en decoración floral. Para frasechar una cosa muy manida que es lo del Institut NOS. Nos toman el pelo, nos niegan la documentación, nos vetan las comparecencias, nos responden con evasivas, nos van a quitar la palabra. ¿No os da vergüenza?